quan em van diagnosticar aquesta malaltia que porto sobre, a la que jo anomeno com el meu amic Al, el dia que vaig voler anar a casa de la Clàudia a explicar-li a la zona valenciana, vam anar amb el Nico, que avui també està aquí amb nosaltres, i quan va acabar d'escoltar el que m'estava passant em va dir: vols que deixem un rastre de tot això? I vaig dir sí. I Clàudia, la Clàudia amb el seu talent, la seva delicadesa, el molt que em coneix, ha arribat aquí. Estic contenta de poder explicar d'alguna manera, i com podem, no?, com és de difícil aquesta malaltia, i esperar que ajudi a moltes famílies que estan passant pel mateix. Clàudia, si quieres decir unas palabras. Muchísimas gracias. Estoy muy feliz de vuestro apoyo, pero sobre todo estoy muy feliz de que Carmen pueda estar aquí y de que nos acompañe y que sea consciente de que esto está pasando. Es un proceso que yo he vivido con mucha angustia, yo y todo el equipo que nos ha acompañado a hacer esta película, por intentar llegar, porque no sabíamos cuánto tiempo teníamos para hacer la película. Y han pasado 5 años y aquí estamos. Carmen, de verdad. Son 3 cosas, pero necesito leerlas. Gracias por tanto, por tu valentía, por tu generosidad, por tu honestidad, por mostrarte sin máscaras, por regalarnos esta historia de amor y por enseñarnos a celebrar la vida, venga como venga. Muchísimas gràcies. Jo voldria afegir, si m'ho permeteu. Vull donar gràcies a la meva família. Avui està aquí el meu germà i el Nico, allà estan, perquè sense ells no podria seguir endavant. Gràcies, equip, tots els que sou aquí, i gràcies, amics. Moltes gràcies, Acadèmia. Moltes gràcies.